Hola, què tal? Benvingudes, benvinguts. Soc l'Antonio del Valle i això és la 58a edició del Festival Internacional de Cinema de Sitges. Des del Canal Blau penso explicar-vos tot el que passi al festival. Estrenes de pel·lícules, entregues de premis, estrelles de cinema que ens visiten, etc etc. I ho penso fer amb el meu mòbil, el meu pal de selfie, aquesta bossa i aquesta cara que esteu veient ara mateix. Així que, si us agrada el cinema i la cultura, que són el mateix, ja ho sabeu, des del Canal Blau, per tota la comarca del Garraf i per tota Catalunya, tot sobre el festival de cinema de gènere fantàstic més important del món. Preparades? Preparats? Som-hi! Però no podem continuar parlant del festival sense parlar d'ell o d'ella. Aquest pòster, elaborat pel fotògraf Nacho Alegre, ha sigut la cara més vista les darreres setmanes per tots els carrers de la vila de Sitges. Com podeu veure, el Festival de Cinema aquest any ha decidit retre un homenatge a la relació cinematogràfica que hi ha entre el sentit de l'humor, les ganes de riure i les pel·lícules fantàstiques i de terror. Així que, mimetitzem-nos. Som-hi! Com podeu veure, tot està preparat per la gala inaugural oficial del Festival de Cinema Fantàstic. La catifa vermella està preparada, un festival que aquest any projectarà més de 400 pel·lícules i que tenen les expectatives molt altes, volen superar els 160.000 visitants que van tenir l'any passat. Tot està preparat, com dic, i esperem a la directora i guionista francesa Julia Ducournau i tot el seu equip. Ella ha sigut la seleccionada per inaugurar el festival. Ella i la seva pel·lícula Alfa. L'Alfa és una nena de 13 anys que viu amb la seva mare. El món de totes dues s'ensorra el dia que la jove torna a casa amb una A tatuada al braç. La directora i guionista francesa Julia Ducournau ens porta aquesta estimulant proposta que utilitza l'horror corporal i metafòric per parlar de la necessitat d'estimar i ser estimat. Doncs aquí la teniu, la Julia Ducournau a la catifa vermella davant de l'Hotel Melià. La Julia Ducournau, guionista i directora, ha sigut la primera dona en guanyar la Palma d'Or en solitari per la seva pel·lícula Titan el 2021. Bé, acabeu de veure la Julia Ducournau, però francament jo pensava que vindria amb tot el seu equip i ha vingut sola, com una cassola. De tota manera, ha passat molta gent que vindrà al festival amb les seves pel·lícules com a convidats, així que ara, com a mostra, aquests botons. Mireu tota la gentada que hi ha per entrar al Cinema Prado. Avui al Cinema Prado s'inaugura la secció Panorama, una secció dins el festival especialitzada en títols en la recerca de nous llenguatges i noves maneres d'experimentació. Inaugura la secció la pel·lícula Shelby Oaks de Chris Stackman. Do you need help? She finally let me go. Una dona que cerca de forma obsessiva la seva germana desapareguda acaba descobrint un enigma aterridor a les mans d'un mal desconegut. I know my sister's not dead. Bodies were found outside of Shelby Oaks.
Aquesta original proposta amb aires de misteri sobrenatural a l'estil de Lake Mungo despunta com un dels debuts de gènere més interessants dels últims anys. Després de la seva estrena Fantasia i del seu pas pel Fantastic Fest, arriba a Sitges amb un grapat de crítiques positives al Sarró. Welcome back to the Paranormal Paranoia. Chris Stagman, que el vèiem abans a la catifa vermella del festival amb la seva dona, és crític de cinema, cineasta i autor nord-americà conegut per les seves ressenyes a YouTube. Suposo que deu estar molt content de veure tota aquesta gent, tota aquesta cua, desitjant veure la seva pel·lícula. Ara, permeteu-me que jo me'n vagi a sopar una mica. S'està acabant ja el primer dia del Festival de Cinema de Sitges i ho volen fer a lo gran. Li entreguen el premi honorífic a tota una carrera, tota una vida dedicada al món del cinema, a la Carmen Maura, la gran actriu. I ho fa protagonitzant i presentant una pel·lícula, Vieja Loca, dirigida per Martín Máuregui i produïda pel Juan Antonio Bayona. Carmen Maura, a punt de fer ja els 80 anys, presenta pel·lícula i està en plena forma. Avui la veurem rebent aquest premi del festival de cinema fantàstic més important del món. No puedo creer que estoy haciendo esto. Necesito que vayas a cuidar a mamá. Esta mañana a la noche, más tardar que yo vuelvo. Laura demana ajut a la seva exparella perquè tingui cura de la seva mare senil durant aquella nit. Te dejaste el bigote. Me encanta cómo te queda. El que sembla una missió senzilla, aviat esdevé el seu pitjor malson. Te calentabas cuando yo te hablaba así. César. Martín Máuregui, escriptor i guionista conegut per Leonera o Carancho, ara estrena el seu primer llargmetratge com a director de la mà del conegut director català, aquí fet productor, Juan Antonio Bayona, que deia això aquest matí a la roda de premsa. Y me hizo el mismo truco que le hizo a Carmen, que es al final cuando habíamos sacado prácticamente la película, nos pasó a Belén y a mí el guión de Vieja Loca y dijo, solo leeros las 10 primeras páginas. Y si os gusta ya, lo acabáis. Y efectivamente, cuando uno lee esas 10 primeras páginas, es imposible dejar de leer. Y además venía con el caramelito de que Carmen ya estaba comprometida con la película. No soy César, yo soy Pedro Brusone, el exnovio de Laura, su hija. No te creo, César. Una Carmen Maura que a punt de fer els seus 80 anys està més en forma que mai. Es muy divertido, la verdad. Es de las veces que me he divertido más. No pasé ningún susto y luego además había un ambiente y con el equipo que tenían todos mucho entusiasmo. No, me lo pasé genial, como si estuviera en un parque de atracciones, vamos. La verdad es que no lo recuerdo para nada como un trabajo excesivamente duro. Físicamente un poco, pero tampoco me llevé tampoco salí con ningún cardenal. He salido más tocada de películas como La Comunidad, por ejemplo. Toda morada, desde los pies hasta la cabeza. Carmen Maura, considerada una icona del cinema espanyol, llatinoamericà i fins i tot francès. La seva carrera abasta més de 100 pel·lícules, teatre, televisió, figura respectada i volguda pel públic. Podríem dir que va ser la primera xica Almodóvar participant en pel·lícules fonamentals del seu director, com Mujeres al borde d'un ataque de nervios o La ley del deseo. Goya, César a França, Conxes d'Or. Ha rebut guardons importants com el Premi Platí d'Honor, la Medalla d'Or del Cinema Espanyol i el Premi a la millor actriu europea de l'Acadèmia de Cinema Europeu. És considerada la creadora d'un gènere propi, el maurismo, que es caracteritza per la seva versatilitat per interpretar personatges complexos. Model a seguir, la seva trajectòria marcada per la vocació i la capacitat de superar obstacles l'ha convertit en una figura inspiradora per tots els actors i totes les actrius. Senyores i senyors, el gran premi honorífic Sitges 2025 és per Carmen Maura.
Bueno, estáis logrando acojonarme, la verdad. Estoy muy emocionada. Estar en este festival es una gozada. Y sentirme como ¿qué has dicho? Diva del terror. Diva del terror. Me chifla, porque no había pensado nunca que llegaría hasta aquí. Ha sido una maravilla para mí ser actriz. Me ha ayudado muchísimo en mi vida y os agradezco muchísimo a todos que hayáis ido a los cines. Me encantaría volver a ver los cines llenos. Si hiciéramos todos un pequeño esfuerzo y dijéramos, voy a ir un día a la semana al cine, volveríamos a conseguir que los cines se llenaran. Porque si los cines se dejan de llenar, vamos a tener que dejar de hacer películas. Yo entiendo que las películas se ven fenomenal en casa, pero de verdad, por favor, hagamos un esfuerzo y volvamos a ir al cine como cuando era pequeña, que era una fiesta. Vale. Muchas gracias. I que us diverteix. I quina millor manera d'acabar aquesta jornada. Recordeu, al Canal Blau, els propers dies, el Festival de Sitges, dia a dia.